Avui hem registrat al Senat una pregunta escrita dirigida al Govern Central per que expliqui els motius dels retards en el projecte del Corredor Mediterrani. Nosaltres volem apartar-nos del cloquejar de la resta de partits polítics que se centren en totes les seves reivindicacions única i exclusivament en exigir més infraestructures de manera sistemàtica, independentment del grau de necessitat i racionalitat dels mateixes, per a després, una vegada estar en els llocs de govern o responsabilitat, oblidar-se d'elles. Cal ser estricte i reclamar únicament aquelles actuacions que realment són necessàries i al mateix temps optar sempre pels dissenys i models que menys impacte tinguen en l'entorn, en el territori, en la vida de les persones i optimitzant els recursos. Les infraestructures s'han de fer per a millorar les condicions de vida i els sectors productius i no per a generar pelotazos a les grans empreses. Per tant, nosaltres pensem que efectivament fa falta el corredor mediterrani, sempre dins de la racionalitat i per això hem demanat explicacions al govern central perquè expliqui els motius de la paralització i quin és el model i trajecte que està pensant-se per a poder alegar en temps i forma i entre tots buscar la solució de consens més sensata.